La valoració que fem d'aquesta 8a edició de la beca Siurana és molt positiva. Durant aquests 8 anys hem vist que els projectes cada any són millors, amb seriositat, amb rigor i sobretot amb molta il·lusió i tocant de peus a terra, que també és important que nosaltres, el jurat, el que fem és que valorem projectes que puguin ser reals el dia de demà. Aquest any hem tingut uns packs de productes per vendre a les botigues interessantíssims i una recuperació d'una masia de relleu generacional a la qual la masia on sempre s'aplegaven les olives i es transformaven en oli, doncs ara ja fan el pas a fer productes perquè puguin tenir oli turisme, diríem. Dir que el jurat any rere any ho té més difícil perquè el nivell dels projectes presentats va augmentant i això és una gran satisfacció i clar, comptar com sempre amb un jurat de gran luxe que dona un toc de qualitat també a la nostra beca. I hem donat un sol premi, en aquest cas, a una estudiant de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils perquè ens ha agradat molt la integració del que és tot una globalitat del que és la producció de l'oli, la qualitat, les possibles repercussions a l'hora d'utilitzar-lo a la cuina, també a l'hora de vendre'l en diferents formats, etcètera. Jo estic supercontenta perquè al final l'oliva forma part de la meva vida, hem fet l'oliva amb la família tota la vida i és un projecte que al final, més que una idea, ha sigut una mica explicar la meva vida a través d'aquest projecte i crear una marca familiar fent un homenatge a totes les persones de la meva família.